Bona nit, com esteu? Som els del Tot Plegat. Iniciem un nou vídeo. Iniciem el 64è Tot Plegat des de casa, perquè és dilluns i, per tant, és dia de Tot Plegat. I ho faig, com sempre, acompanyat de l'Artur i de Marc i l'Hugo, que el tenim en els controls. Nois, bona nit. Bona nit, Carles. Bona nit, Marc. Bona nit, Hugo. Estiguis on estiguis. Deixeu-me començar, abans de donar la paraula a Marc i que saludi. Vull felicitar a l'Edgar, el nostre coach, el nostre personal trainer, perquè avui és el seu aniversari. Doncs el felicitem des del Tot Plegat. Marc, bona nit. Bona nit, Carles. Bona nit, Artur. M'afegeixo a la felicitació a l'Edgar i res, que també espero i desitjo que passi un gran dia i que a veure si ens segueix enviant vídeos, perquè de moment sembla que s'ha separat una mica. Ens hem trobat a faltar mútuament durant aquest cap de setmana. Jo ja no contesto perquè dic que sí, després vosaltres dieu que no i quedo jo malament. Per tant, us ho pregunto primer i després, depèn del que digueu, jo contestaré. Bueno, una mica. Avui més que el dilluns passat, perquè no ens hem trucat tant, però, bueno, va, direm que sí. Avui, per cada bé, direm que sí. Va, doncs jo també dic que sí, i el que de ben segur que ens ha trobat a faltar és l'Hugo, però perquè no li hem donat feina. Perquè de ben segur que l'Hugo acabarà del confinament i de nosaltres bastant fins al moll, com diria aquell. Ara, nois, anem ara ja sí al bloc informatiu d'avui, i és que, Artur, moren dues persones per coronavirus per tercer dia consecutiu a la regió sanitària de Girona. El Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya ha confirmat avui que a les darreres hores han mort dues persones per coronavirus, el que representa un acumulat de defuncions a la regió sanitària de Girona de 754 en total. Pel que fa al nombre de casos, hi ha un total de 6.556 contagiats, 28 més que ahir. Salut calcula que hi ha 28.305 persones a qui no se'ls ha fet la prova, però són casos sospitosos de tenir coronavirus. 566 més que ahir. En quant a les altes hospitalàries, s'han registrat 2.494, 7 més que no pas ahir. Marc. Doncs mira, jo actualitzant les dades, com sempre actualitzo, Carles i Artur, dic que ahir tampoc es va registrar cap nova defunció ni cap nou ingrés a l'Hospital Comarcal de Blanes i la notícia negativa és que tampoc es va donar cap alta i ara mateix segueixen havent-hi dos pacients ingressats per Covid-19. Nois, la policia aquest matí ha anunciat novetats pel que fa a la fase 1 de la desescalada. Doncs sí, a partir d'avui els dos pares podran sortir ja amb els nens, es podrà sortir a fer esport en grup màxim de 10 persones respectant les distàncies de seguretat i hem de seguir respectant les franges horàries per sortir a passejar, fer esport i, sobretot, per respectar l'horari de la gent gran. Artur, a l'oficina d'atenció, perdoneu que m'havia perdut en el guió, l'oficina d'atenció a la ciutadania i la biblioteca municipal de Tossa reobren les seves portes. En el cas de l'oficina d'atenció a la ciutadania, l'horari d'atenció al públic és de 9 del matí a 2 del migdia, de dilluns a divendres, i cal que reservi hora per anar-hi trucant al 972-340-100. I pel que fa a la biblioteca, avui han reobert les seves portes i l'horari especial en aquesta fase 1 és dilluns, dimecres i divendres de 4 a 7 de la tarda, per tant, només està oberta a la tarda, i dimarts i dijous de 9 del matí a 1 del migdia, també. És a dir, de dilluns, dimecres i divendres només s'hi pot anar a la tarda, de 4 a 7, i dimarts i dijous s'hi pot anar al matí de 9 a 1. Els serveis autoritzats en aquesta fase 1 són el servei de préstec, que es recomana que el servei de préstec es realitzi preferentment mitjançant cita prèvia i es pot concertar via telèfon o correu electrònic, i també podem fer arribar les nostres peticions prèviament perquè tinguin reservat els documents. En el cas de la devolució dels documents, el retorn de documents es farà preferentment a la bústia de devolució que hi ha a fora de la pròpia biblioteca. Recordar, sobretot, que tots els precs estan prorrogats fins a d'aquí 2 mesos, fins a l'1 de juliol, i per tal de garantir la seguretat, els documents retornats pels usuaris es posaran en quarantena durant un període mínim de 14 dies per evitar
per intentar reduir el contagi si és que hi ha de coronavirus. Pel que fa al servei d'informació i referència, es realitzarà preferentment mitjançant telèfon o correu electrònic, igual que s'ha manifestat en el tema del préstec. Marc, i sabem que hi ha coses que encara no es podran fer, que hi ha serveis a la fase 1 del desconfinament que encara no es podran donar des de la biblioteca. Explica'ns quins són. Doncs sí, els usuaris no podran tenir accés en cap cas a la col·lecció general de documents de la biblioteca ni tampoc podran utilitzar els espais de la biblioteca com a sala d'estudi. També no està permès l'ús dels ordinadors públics ni altres dispositius i alhora queda suspès el servei de préstec interbibliotecari. I per acabar, no es podran o no es poden realitzar activitats culturals a les biblioteques. Per poder posar-nos en contacte amb la biblioteca i fer tot això que hem dit que sí que es pot fer, podeu trucar al 972-342-961, repeteixo, 972-342-961, o enviant un correu electrònic. Un correu electrònic que no sé si en Marc ens ha quedat aturat, Artur, és un correu electrònic que és biblioteca@tossadamar.org. Nois, abans de deixar de banda la informació, les notícies d'avui, cal remarcar dues notícies en relació al nostre poble. La primera és que avui al migdia s'ha celebrat un ple extraordinari a petició de Tossa Unida, un ple extraordinari que per variar ha sigut llarg, i doncs el fet de que nosaltres gravem el programa durant la tarda ens ha impossibilitat doncs tenir la informació més important, més destacada en relació a aquest ple. Hem estat seguint des del tot plegat una part d'aquest ple, però hem enganxat amb la gravació del programa i per tant ja us portarem dimecres allò més important, allò a destacar del ple extraordinari demanat per Tossa Unida per avui dilluns. I una altra informació relacionada amb el poble que també creiem important per destacar, per explicar, és que seguim amb 17 casos acumulats, insisteixo, acumulats de coronavirus i el nombre de persones sospitoses de poder tenir aquesta malaltia, a les quals no se'ls ha pogut fer cap test, s'eleva ja a les 152. Per tant, 17 casos acumulats positius i 152 sospitosos acumulats. Ara sí que ja deixaríem el bloc informatiu d'avui. Artur, Marc, per anar a parlar amb l'Anna Nadal. Ella és dentista i també s'ha vist d'allò molt afectada per la crisi del coronavirus, oi? Doncs sí. Havíem fet diferents professionals sanitaris i ens quedava pendent el tema de l'odontologia. Doncs sí, l'odontologia que també s'ha començat a obrir amb les fases de desescalada, per tant, creiem que és un bon moment ara per parlar amb l'Anna Nadal. Per tant, Marc, Artur, anem a veure què ens explica l'Anna. Doncs Artur, Marc, com dèiem, ara saludem a l'Anna Nadal. L'Anna Nadal és dentista i estem molt contents que avui la puguem tenir amb nosaltres. Anna, bona nit i benvinguda. Bona nit, hola. Hola, Anna. Hola, Anna. Hola a tots. Doncs sí, és un plaer tornar-la a veure més d'una vegada a l'any, com la vaig a veure a la consulta. Però ara, si més no, no pateixo tant. Sí. Bueno, ets un bon pacient, Artur. No em puc queixar de cap dels tres. Que bé. Ara, així m'agrada. Bueno, jo també, l'últim. El mateix que ha dit l'Artur i en Carles. Per nosaltres és un plaer i benvinguda. Gràcies. Doncs la pandèmia del coronavirus, ho hem comprovat aquí en el programa tot plegat, ha afectat a molts sectors, a moltes professions, a moltes persones, en definitiva. I n'hem parlat, podríem dir, m'atreviria a dir, amb la majoria. Però avui parlem, com dèiem, amb l'Anna Nadal i amb l'Anna hi parlarem perquè ella és dentista i també volem saber com ha afectat en el seu món doncs, la pandèmia del coronavirus. Anna, s'inicia l'estat d'alarma el dia 13 de març. Com viuen l'inici oficial, per dir-ho d'alguna manera, d'aquesta situació, no? De la del coronavirus, des del sector dels dentistes? Bueno, jo me'n recordo que aquella setmana, ja el dilluns, es parlava molt de coronavirus, però jo encara m'ho prenia amb una mica d'humor. Jo pensava que no s'arribaria a confinar i que no seria per tant. Però arribat el divendres, ja l'humor que tenien tots els companys ja era diferent i ja el dilluns, bueno, el cap de setmana mateix ja ens van comunicar que el dilluns ja no calia que tornéssim a la feina, que ja estàvem confinats. I així ens hem passat durant 2 mesos, des del 15 de març, 14-15 de març,
fins a aquesta setmana passada, potser, que jo ja vaig començar a treballar en una de les consultes on treballo, però a les altres encara no he començat. Vull dir, que el tema encara no està 100%. Clar, tu, com molta altra gent, també nosaltres, les setmanes, els dies previs a l'inici de l'estat d'alarma, de fet, no ho vèiem com una cosa tan greu com la que al final ha acabat siguent, no? Per tant, jo et pregunto ara com eren aquests dies previs, el 13 de març, perquè, clar, entenc que la situació canvia molt d'un dia per l'altre, perquè, clar, els dies previs les mesures de protecció eren les mateixes que, per exemple, l'octubre de l'any passat. Per tant, hi havia les que heu fet servir sempre, no més perquè es parlés del Covid a Itàlia, per exemple. No, exacte. És a dir, es parlava del Covid a Itàlia, però nosaltres érem bastant reacis a que això pogués arribar aquí i a que pogués causar una pandèmia o un caos com està causant. Llavors, nosaltres, durant aquella setmana, vam seguir amb els protocols habituals que, bueno, que ja fem servir moltes mesures de prevenció, però, evidentment, res en comparació a les que fem servir ara. Ara el treball és molt més complicat, ara us l'explicaré. Sí, ara en parlarem, perquè sí que és cert que esteu acostumats a portar mascareta, però ara us heu de posar moltíssimes altres coses més, de ben segur. I, clar, jo volia entrar una mica, abans d'entrar totes les mesures que esteu fent servir a hores d'ara, jo et volia preguntar sobre, durant la pandèmia, és a dir, durant els primers dies de març, després l'abril i fins ara el mes de maig, com van ser els dia a dia, la realitat, dintre del món dels dentistes, així? A veure, la majoria de dentistes hem estat confinats, hem estat a casa, ja sigui amb ERTE o segons com estiguessis treballant a la feina. Però hi ha d'altres, per exemple, jo treballo en una clínica, treballo en diverses clíniques, amb una d'elles és molt gran, som una quantitat d'auxiliars i de doctors molt gran i no es necessitaven tants doctors perquè la clínica estava tancada, però se tenien només urgències. És a dir, durant 2 mesos i mig s'han atès només aquells pacients que tinguessin un flamó, que tinguessin dolor, que se'ls hagués tancat qualsevol cosa. Llavors hi havia un doctor que es va oferir voluntari, que vivia a prop de la consulta i que quan hi havia aquestes visites d'urgència ell s'apropava i s'atenien. I evidentment, cada dia, segons anava informant el col·legi d'odontòlegs, doncs s'anaven millorant les mesures preventives. Però ja dic, la resta de dentistes hem estat tots parats. Per tant, durant aquests mesos d'estat d'alarma, la majoria no ho ha exercit, eh? Exacte, sí. I, doncs, entrem ara a això que us deia l'Institut d'Odontologia. Com us anaven informant, què us anaven dient i com anava evolucionant la informació? A veure, els dentistes, tots els dentistes d'Espanya, imagino del món, formen part d'un col·legi d'odontòlegs. Aquí a Catalunya formem part del col·legi d'odontòlegs de Catalunya. I ja de forma habitual, sense tenir cap tipus de pandèmia o de crisi sanitària, se'ns informa constantment de nous cursos, de noves normatives, etcètera, etcètera, via e-mail. Gairebé a diari tenim un e-mail del Col·legi d'Odontòlegs. Doncs han fet servir el mateix mitjà de comunicació per anar comunicant tots els canvis que hi havia. Han penjat moltíssima informació, han anat penjant o actualitzant cadascun dels canvis que han anat fent, i també s'ha penjat un curs que haurà fet gairebé tothom, jo imagino, explicatiu amb totes les mesures de prevenció que hauríem de posar a partir d'ara. Clar, i entenc que amb aquestes fases en les quals hem començat a entrar, no? Per exemple, a casa nostra estem a la fase 1 ja, com tot l'estat espanyol, entenc que també s'han començat a obrir, com bé deies a l'inici, doncs ja els centres. Per tant, jo et pregunto com és ara la situació actual i ara sí que, si vols, podem entrar en els protocols i com heu de fer-ho aquests dies a l'hora d'exercir. Vale. A veure, imagino que dins del protocol que s'ha establert per al Col·legi d'Odontòlegs, cada clínica ho haurà una miqueta, ho haurà fet mirant doncs, la quantitat de metres quadrats que té la clínica, la quantitat de box, la quantitat de pacients, etc. Ho haurà adaptat una mica. Però a la clínica en la que jo ara ja estic treballant des de fa 2 setmanes, el que han fet primer de tot és reduir la quantitat de doctors que venen cada dia per haver-hi el menys de trànsit possible de treballadors i de pacients. Els temps de visita s'han allargat, per tant, si abans et guardaves 30 minuts per fer un empast, ara l'han allargat a 45 o inclús una hora perquè no hi hagi tants pacients alhora a la saleta. I bueno, el que sí que s'ha tingut super en compte és que tots els pacients que venen, abans de venir, telefònicament se'ls fa una petita entrevista preguntant doncs, si han tingut símptomes, si han tingut febre, si s'han fet el test, etc.
quan aquesta entrevista que la fan les recepcionistes dona com a bo al pacient o com a un pacient no portador del, o que no és perillós, perquè m'entengueu, llavors ja se li dona visita. Un cop el pacient arriba, bueno, se li diu sobretot que ha de venir a l'hora puntual, ni abans ni després, que ha d'intentar venir sol, sense acompanyants, que ha de venir amb mascareta i que no pot portar joies. Perquè bueno, ja ho diuen que el virus en els metalls, per exemple, les arracades, etc., aguanta moltíssimes hores. Per tant, és convenient que no porti metalls. Un cop arriba a la consulta, se li pren la temperatura amb un termòmetre, se li posa en els peus uns protectors de plàstic per embolicar les sabates i ja se'l fa passar la saleta amb una separació amb els altres pacients. Un cop a la saleta, se'l fa passar dins del box. Dins del box se'l fa glopejar una solució desinfectant abans de poder explorar la boca. El pacient, a part d'això, se li posa un barret i se li posa el pitet que se li ha posat sempre i ja està. Les màximes mesures preventives les hem agafat nosaltres. És a dir, les nostres companyes, les auxiliars, que fan una feina brutal entre pacient i pacient, doncs a part de la neteja que ja feien habitualment per desinfectar i per netejar el box, doncs ara encara més, amb més productes, amb més èmfasi a qualsevol racó de la cadira, de la taula, etc. I almenys a la consulta on estic també es posa una espècie d'aparell que són unes llums ultravioleta, que també es deixen durant uns minuts i allò també ajuda a desinfectar. I nosaltres, doncs sí, com tu has dit, ja estàvem acostumats a portar mascareta, ja estàvem acostumats a portar guants, però és que ara portem dues mascaretes que no ens podem treure en tota la jornada de feina. Portem dos parells de guants, uns 8 hores o 9 hores seguides posats i els altres doncs, els anem canviant segons els pacients. Portem l'uniforme, a sobre de l'uniforme portem un mono com de feina, com si fos de mecànica en realitat. I a sobre ens posem una bata quirúrgica per cada pacient. Més el gorro quirúrgic, més les ulleres de protecció, més la pantalla. Ja cal que funcionin els aires acondicionats de tots els centres, eh? Funcionen, però 45 graus no te'ls treu ningú. Perquè estem al maig i no vegis quina calor. Però bueno, jo del que estic superconvençuda és que les mesures les estem fent 100% i que si algú s'ha de contagiar, es contagiarà al bar, a la pelo, al súper, però el dentista és impossible. És impossible perquè jo al·lucino. Jo et pregunto com és treballar a 40-45 graus, com és treballar amb totes aquestes mesures i amb aquesta anormalitat, no? Perquè al final, quan estudieu la carrera, no us ensenyen a treballar així. No. No, és una miqueta... Normalment, quan treballem amb poca... tu ja ho saps, amb uns guants, amb unes mascaretes i amb l'uniforme. Quan fem una cirurgia, sí que agafem algunes mesures més de prevenció. Ja ens posem la bata, el gorro, els guants quirúrgics... Doncs és una miqueta fer-se la idea de que estem fent sempre cirurgia, però encara a un nivell superior. I, bueno, la veritat és que jo el primer dia em vaig aturar bastant, eh? Vaig arribar a casa amb una angoixa i amb un neguit d'ostres, com anirà tot. Vaig passar moltíssima calor, però no t'ho pots arribar a imaginar. Vaig estar suant tot el dia, tot i l'aire condicionat. I la sensació aquesta de ens han deshumanitzat una miqueta, no? No li pots veure la cara, no, el pacient no et veu la cara, no et reconeixeria pel carrer. No pots saludar amb dos petons, no pots donar la mà, no pots... És, ei, hola, què tal, com estàs? Sí, vinga, segui i no parli, no sé. A mi personalment no m'agrada gens i espero que amb els mesos ens puguem anar relaxant amb aquest tema. Clar, tu ens deies que tu no pateixes perquè la gent s'infecti en els centres, ja que, com bé has dit, feu unes mesures gairebé extremes, m'atreviria a dir. Però, clar, deies que des de la recepció dels centres es truca a la gent que ha de venir preguntant si ha tingut símptomes, si ha tingut febre i així. Però, clar, també estem veient que aquesta malaltia està afectant a molta gent de manera asimptomàtica. Per tant, jo et pregunto, hi ha por que hi hagin pacients asimptomàtics? Jo por no la tinc, la veritat, perquè ja et dic, nosaltres, per exemple, com a sanitaris, sense que hi hagi aquest tipus de pandèmia, sempre hem estat exposats a sides, a hepatitis i a qualsevol altra malaltia.
i davant d'aquests pacients, que molts sí que ho han dit abans d'entrar a la consulta, però d'altres no ho han dit, sempre hem actuat amb unes mesures preventives que ens han funcionat. Per tant, per què no ens haurien de funcionar ara, encara que vingués algun asimptomàtic? Anna, com preveieu el futur a curt i mitjà termini dins del món de l'odontologia, a hores d'ara? Mira, a mi ara, odontològicament, el que més em preocupa és l'economia general. És a dir, què vull dir amb això? Sàpigut per tothom és que l'odontologia no és barata. És una branca de la medicina que actualment és privat, no t'ho cobreix la seguretat social, i la majoria de tractament tenen uns costos elevats. Hi ha coses o hi ha problemes, ara em fa mal o tinc una càries o em sagnen les genives, que la gent, encara que econòmicament no estigui molt bé, haurà de seguir venint a fer-s'ho perquè ho necessitarà. Però hi haurà altres branques, com ara l'ortodòncia o l'estètica, o ara em falta una dent, em poso un implant, que jo crec que aquestes especialitats els hi costarà una miqueta remuntar. No és el meu cas, perquè jo em dedico a les genives, però sí que tinc companys que s'hi dediquen i que estan una miqueta preocupats. Jo ja et dic, jo sempre soc superoptimista i molt positiva, i jo crec que amb els mesos temes de mesures de prevenció es relaxarà i que econòmicament doncs, podrem anar tirant i seguirem tenint pacients i seguirem tenint les agendes plenes. Però em temo que en aquestes branques més específiques o més estètiques es veurà reflectida la crisi econòmica. Anna, m'atreviria a dir que durant aquests dies de confinament has fet algun pastís i has menjat més d'un dolç. Doncs no, la veritat és que he fet dieta i m'he arribat molt. doncs aquí els tests que estem amb tu avui sí que hem fet pastissos, sí que hem menjat dolços. Per tant, jo et pregunto, com esteu rebent aquests primers pacients? S'ha portat bé la gent? Sí, la veritat és que a mi m'ha sorprès perquè la gent ha vingut sapiguent a on venia, amb les mesures de prevenció perfecta, han complert el 100% el que els hem dit, amb total normalitat, que jo em pensava que seria una miqueta, ostres, que incòmode tot. No, la veritat és que molt bé, estic molt content dels pacients que han anat venint. I la majoria, com t'he dit, doncs ara està venint molta gent que durant el confinament m'ha fet mal una dent perquè he menjat pastís, o se m'ha trencat una dent menjant una oliva, o ara estem veient al principi moltíssima gent que ha patit algun problema durant el confinament, sí. Era molt tentador això de fer pastissos, Artur, Marc, era tentador durant aquelles tardes. Vaja, no tenen les tardes. Però us heu raspallat els dents? Sí, això sí. Mare de Déu, el diau. El dubte ho fent. Artur, t'has passat el fil o no? Espera't a Castalla. Castalla no tinc la cobertura, no... Anna, ja per acabar, abans de passar la paraula a l'Artur i a en Marc, quines recomanacions faries als docents i a les docenques que aquests dies han de passar per al dentista, que aquests dies han d'anar a veure professionals o sanitaris com tu? El meu consell és una miqueta el de sempre, eh? El de sempre vull dir que, a part de la higiene que han de tenir a casa seu, si han d'anar al dentista per qualsevol altra raó, que vinguin tranquils, perquè realment sí que és un moment on potser una mica incòmode o entrar a la recepció i que la recepcionista ja vagi tapada no és gaire normal, o que tingui la pantalla no és normal, però bueno, com diem, no? És la nova normalitat. S'ho trobaran també al súper i s'ho trobaran al gestor i s'ho trobaran a qualsevol oficina on vagin. Per tant, que vinguin tranquils perquè les mesures de prevenció són moltes i jo crec que són molt eficaces i que treballarem igual que sempre, igual de bé. Doncs ara ja sí que passaríem la paraula a l'Artur i a en Marc, si voleu fer-ho en aquest ordre. Sí. Anna, hi ha una pregunta. Per tota l'audiència del Tot Plegat, pels tossencs i les tossenques, no sé si actualment el centre on estàs aquí, Tossa, està obert, com pot demanar gent cita prèvia? Explica'ns una mica com ho pot fer la gent. A veure, la clínica d'aquí de Tossa també ha estat tancada durant tot el confinament. Tenim la sort, en el cas de Tossa, de que el Pedro i la seva dona, els dos són dentistes. Llavors, han anat visitant visites d'urgència durant tot el confinament i donat el moment en el que el Col·legi d'Odontòlegs va dir que ja es podien obrir les clíniques, que va ser ara a principis de maig, la clínica es va obrir. Ja s'està visitant de forma habitual, però amb personal reduït. És a dir, la recepcionista o l'auxiliar, per exemple, no van començar des de bon principi. Jo, que soc especialista, tampoc.
s'ho han anat fent entre ells dos i pel que tinc entès, aquesta setmana ja s'ha incorporat l'auxiliar perquè la cosa ja comença a rutllar i a partir de la setmana vinent o en un parell de setmanetes l'Alba, que és la recepcionista, i jo també ens incorporem. Bueno, està passant com a tot arreu. Estem començant a poc, veure com va tot i en el moment que les agendes es comencen a engegar, no? Doncs ens engeguem tots. Si volen demanar cita prèvia, doncs el telèfon habitual o pel Facebook o per la pàgina web. Perfecte. Doncs ara sí que li passem la paraula a Marc. Marc, segur que també tens alguna cosa a dir. Bueno, jo primer dono fe de que els dentistes prenen més mesures que qualsevol altre lloc perquè fa poc hi vaig anar. Perquè m'he de fer un tractament i així, i això que deia l'Anna, el tema del gorro, els paucs, desinfectant... I bueno, jo el que et volia fer és una pregunta. Tot aquest material extra que heu necessitat ara, que us esteu posant, us ha costat el fet, és a dir, tot el personal que treballa a la clínica o qualsevol centre, poden gaudir d'aquest material o encara n'hi ha que s'hi troben que no hi ha material d'aquest? A veure... sí que és veritat que els que s'han encarregat de comprar tot aquest material són els propietaris o els jefes de cada una de les clíniques, és a dir, en el cas de Tossa ha sigut el Pedro el que ha comprat el material perquè el puguem fer servir la resta de treballadors, però no ha sigut gens fàcil, perquè durant el confinament, que és quan van començar a sortir, bueno, tothom va viure, no?, la crisi de a les farmàcies no hi ha mascaretes, horror, doncs una miqueta ens ha passat el mateix en el món de l'odontologia. Nosaltres treballem amb uns depòsits dentals que tenien uns materials en estoc que es venien de vegades de forma, bueno, paulatinament, però és que ara de cop totes les clíniques d'Espanya i imagino que d'arreu del món o d'Europa s'han comunicat amb aquests dipòsits per demanar el mateix material, les mascaretes, els guants, les pantalles, bueno, clar, evidentment, tots els depòsits sense estoc i amb setmanes i setmanes de retras. Ha sigut complicat, eh? A nosaltres, a dia d'avui, encara ens falta per arribar molt material que es va demanar. O sigui que a poc a poc, la cosa no està anant gaire ràpid. Marc, tenies una altra coseta? Sí, jo després, l'última, he estat llegint que diverses clíniques en relació amb això, el tema del material, manifestaven que, clar, el tema de neteixes vocals, sobretot, doncs mostraven dificultat, perquè, clar, tothom sap que una neteja vocal salta de tot, vés a saber el que pot tenir aquella persona a la boca. Ara mateix, en aquesta nova normalitat que parlaves, es pot fer el mateix que es feia a època pre-Covid, o hi ha coses, rotllo neteja vocals o altres tipus de coses, que no es puguin fer, sobretot per a aquella gent que tingui dubtes a l'hora de dir, ostres, doncs jo m'havia de fer això, ara no sé si ho podré fer. A veure... El Col·legi d'Odontòlegs ha dit que es pot fer qualsevol tractament, però que hi ha alguns determinats, que són sobretot els que es fan servir material que treu aigua a pressió i fa que salti molt d'aerosol fora de la boca i que s'acumulen a l'ambient, són les més perilloses. Per exemple, la meva especialitat, que és bàsicament les genives i fa servir molt l'instrument que fa servir per fer neteges, doncs és una de les que tenen més risc, si és així. Llavors, què passa? Amb el risc que hi ha, les higienes, com que són un tractament que no són d'extrema necessitat, no, el pacient no té dolor, el pacient no... Les neteixes es poden fer esperar. Llavors, els dentistes el que estan fent és esperar una setmana, dues setmanes o un mes per començar a fer les neteixes i intentar reduir el risc de l'acumulació dels aerosols. Jo, per exemple, el que estic fent és que estic visitant els pacients que tenen un problema de genives greu perquè ho necessiten, però les higienes, que seria dins del món de les genives el nivell més light, més lleu, doncs els estem fent esperar, sí. Doncs, Anna, crec que ni l'Artur ni en Marc ja tenen cap més qüestió per tu. Res, agraïm-te moltíssim que hagis estat avui aquí amb nosaltres, amb l'equip del Tot Plegat, i com dèiem a l'inici de l'entrevista, el coronavirus ha tocat a tots els sectors, n'hem parlat amb la majoria, però encara no havíem parlat amb els dentistes, amb el sector de l'odontologia, també és un sector que, com ben explicat l'Anna, també els ha tocat i de bon tros i en primera línia doncs, tota aquesta crisi de la Covid-19. Per tant, Anna, moltíssimes gràcies per haver estat avui aquí amb nosaltres i esperem veure'ns aviat pel poble. Molt bé. Igualment, moltes gràcies per convidar-me. Gràcies. Ja ens veurem pel poble. Nois, deixem el dentista, deixem l'Anna, pugem a l'avió i ens anem a Colòmbia. Anna, ja hi tenim la Mari Vera, una tossenca que Artur després ens la presentaràs, però que vaja, ha voltat pel món i treballant en qüestions polítiques i de pau, de drets humans. Sí, ens agrada
molt acostar els tossencs i les tossenques que estan arreu del món, doncs, apropar-los a casa una altra vegada i així doncs, sentir aquest orgull, no? aquesta essència tossenca l'exportem, no? I estem fent un bé allà on anem. Marc, fem el check-in i marxem cap a Colòmbia? Jo ja el tinc preparat, sí, som-hi. Doncs agafem l'avió. Doncs Artur, com dèiem, anem ara fins a Colòmbia i saludem a la Mari Vera, oi? Doncs sí, Carles. La Mari Vera és llicenciada en Ciències Polítiques i especialitzada en temes de drets humans i pau. Ha treballat en diferents organitzacions i organismes humanitaris a Catalunya, Nicaragua, República Dominicana i Colòmbia. Actualment treballa a Colòmbia amb la missió d'apoyo al procés de paz de la Organització d'Estats Americans. En tasques d'observació internacional en el context de conflicte armat. Coordina l'oficina del Carib d'aquesta organització. Doncs, Mari Vera, amb aquest interessant currículum que ens ha presentat l'Artur, et donem la benvinguda i t'agraïm que estiguis avui aquí amb nosaltres. Hola, com esteu? Gràcies per convidar-me. No, de fet, hem d'agrair a la Sònia Puig, que és la que ens ha posat en contacte amb tu i que ha fet possible doncs, que avui poguéssim, que el tot plegat pogués marxar fins a Colòmbia per poder parlar amb tu. He de dir, Carles, si em permeteu, que ma mare em va insistir molt també en aquest programa, no? Ma mare em va insistir, ¿por qué no sales? Però, bueno, al final sí, és veritat que va ser la Sònia i el Carmelo que van ser una mica els que van fer possible això, però ma mare també té mèrit en això. Que bé, doncs saludem també a la teva mare i li agraïm que ens miri. Ves, amb aquest interessant currículum, jo et demanaria que ens expliquis una mica, en termes generals, quina és la funció i la feina d'un especialista en temes de drets humans i de pau? Bueno, una persona que s'ha especialitzat en drets humans i pau pot fer moltes coses, no? Sobretot en països en conflicte o que estan sortint del conflicte, com seria Colòmbia. Diguéssim que a l'estat espanyol o a Catalunya les tasques són més limitades, per sort, dic jo, perquè la situació és més tranquil·la, però en països com aquest tenim, malauradament, molta feina. El que jo faig específicament són tasques de, podríem dir, d'observació internacional. Estem en els llocs més apartats de ciutats i de pobles, anem a les comunitats que estan molt allunyades, parlem amb la gent, intentem veure quin impacte està tenint el conflicte armat en la gent, no? I a través d'això, el que fem amb aquesta informació és, la tasca nostra és de fer recomanacions a l'estat colombià, perquè entenem que és l'estat el que ha de ser el responsable del benestar de la seva ciutadania. Llavors, el que fem amb aquesta informació és sempre fer recomanacions a l'estat colombià perquè millori, perquè realment hi pugui haver una pau al territori, que de moment no hi és. Sí, després parlarem de Colòmbia, però ens ha llegit l'Artur que has treballat a Catalunya, a Nicaragua, a República Dominicana i ara actualment, com bé deies, a Colòmbia. Explica'ns quines situacions de conflicte i de necessitat d'ajuda en matèria de pau i de drets humans has viscut en cada un dels llocs que has treballat, perquè clar, ens pot sorprendre, però també a Catalunya hi ha situacions de conflicte i situacions de necessitat d'aplicació real i efectiva dels drets humans. Sí, el fet que jo a Catalunya vaig treballar molt de temps amb una ONG que el que feia era sobretot tasques d'educació pel desenvolupament. Això vol dir des d'una visió com internacionalista o internacional de donar a conèixer quines problemàtiques hi ha al món i sobretot les arrels del problema, o sigui, no caure en la caritat, d'assistencialisme, sinó intentar que s'entengui què està passant realment, no? És cert que a Catalunya o a l'estat espanyol no hi ha una situació com tan precària com en altres països, però bueno, déu-n'hi-do, jo crec que el 2010 crec que va colpejar moltes famílies catalanes, no? Llavors és entendre quina és l'arrel d'aquests problemes i què es pot fer per arreglar-los, no? Perquè si ens quedem només en intentar tapar, en caritat, doncs no anem a l'arrel i no acabarem solucionant res. Llavors, a Catalunya el que vaig fer durant molt de temps era temes d'educació pel desenvolupament, no? De tallers a escoles, a centres cívics, per donar a conèixer la problemàtica del món, no? Després vaig estar com temporades molt curtes a Nicaragua, primer a República Dominicana, jo vaig estar treballant amb una organització que feia... Hi ha molt turisme sexual infantil a la zona on jo estava, República Dominicana. Jo treballava amb una organització que el que feia era prevenció d'aquest turisme, no? De com donar-li als nens, a les nenes, pues, habilitats
perquè no caiguessin en les xarxes aquestes de prostitució infantil, això a Dominicana. A Nicaragua vaig treballar amb organitzacions que treballaven amb les dones que treballen a les fàbriques, les famoses màquines, que són les fàbriques que treballen a baix cost, que fan la roba però no tenen unes condicions laborals dignes. Llavors el que fèiem també era feines d'incidència amb el govern de Nicaragua perquè acabessin una mica amb aquesta situació. I aquí a Colòmbia, el que he dit, no? He fet diverses coses, però ara són tasques sobretot d'observació internacional i de recomanacions per millorar la vida de la gent, no? Mm. Després ja en parlarem també de Colòmbia i la relació, bueno, del que fas i també bueno, per parlar també de la crisi actual, però tornant a Catalunya, perquè, per exemple, aquests dies estem veient com, per exemple, els temporers de Lleida, aquestes persones que venen a treballar a les collites d'aquesta època, veiem que enmig d'una pandèmia hi ha temporers que aquests dies estan visquent, estan dormint al carrer. Aquests dies també hem vist accentuada el nombre de denúncies, el nombre de trucades per violència de gènere. Per tant, jo et pregunto, aquí a Catalunya, com creus que afectarà i que està afectant també la crisi del coronavirus, que està accentuant, com veiem, doncs, altres problemàtiques ja existents, però que aquesta crisi doncs, encara les està evidenciant més? Sí, efectivament, com tu dius, aquesta crisi del Covid-19 el que fa és augmentar les vulnerabilitats de la gent o dels col·lectius que ja de per si són vulnerables, no? O sigui, no diem que ara amb el confinament hi ha més casos de violència de gènere. Jo crec que els ha hagut sempre, el que passa que clar, les dones estan més desprotegides, no? Perquè han d'estar a casa amb el maltractador i no poden accedir potser a altres rutes d'atenció. El mateix amb els temporers que tu deies, o sigui, la situació laboral d'ells ha sigut sempre precària, no? D'ells i elles, perquè també hi ha moltes dones, ha sigut sempre precària. Potser ara amb aquesta situació encara doncs es fa més forta la vulnerabilitat i la manca d'atenció per part de les institucions, no? Que són les que han de fer front a aquest problema. Per mi, a nivell mundial, aquesta crisi el que ha fet ha sigut afectar les poblacions que ja de per si són vulnerables, no? Les ha deixat encara més dèbils. I també ha evidenciat, no, que en aquesta situació no tothom hi ha entrat igual, és a dir, hi havia unes desigualtats estructurals que ara, com bé dius, s'han evidenciat, perquè clar, el Covid-19 sanitàriament sí que ens pot afectar a tots, no? Però les conseqüències econòmiques i socials s'accentuen doncs, més o menys depenent de quina situació et trobes. Clar, i sobretot perquè, sobretot jo ho he vist aquí a Colòmbia, parlem d'un confinament com una de les mesures que pot evitar que això es propagui, no? Però hi ha molta gent que no té possibilitat de quedar-se a casa, perquè aquí, per exemple, molta gent viu del dia a dia i entenc que a Catalunya també, del que surts i aquí dia doncs, vens al carrer o... Clar, el confinament per mi, que tinc una feina i em puc quedar a casa, sí, però determinats col·lectius no poden quedar-se a casa perquè això els condemna a més precarietat encara. I el mateix amb l'atenció sanitària o en salut, no? Hi ha molta gent que no té la capacitat o no té, sobretot aquí a Colòmbia, l'accés a una atenció sanitària de qualitat. Jo crec que a Catalunya en això pues, estem millor perquè tenim una sanitat pública molt, molt forta, amb professionals molt bons. Hem de cuidar la sanitat pública, però en països on la sanitat no està a l'accés de tothom és un problema, perquè la gent no es pot fer proves, no tenen accés a un tractament, no poden arribar a un hospital. No... Llavors és el que tu deies, no? Això ha accentuat les vulnerabilitats i les desigualtats que ja són estructurals, no? Molta gent diu que això ens farà canviar, que aquesta crisi ens farà canviar la manera com vivim. Jo, la veritat, no ho crec. Jo sóc molt pessimista, però jo crec que seguirem igual posant sempre l'economia per davant de tot. No? Jo crec que l'economia és important, però hi ha un tema de cures, d'atenció a les altres persones, i això sempre ha quedat com relegant. No? I crec que sortirem d'aquesta crisi igual. Bueno, de fet, aquí ja ho estem veient aquests dies amb certes manifestacions i certes reivindicacions als carrers. Res, jo et volia preguntar sobre Colòmbia, no? Perquè és un país, com bé dius, ja amb dificultats estructurals en l'àmbit social i econòmic. Per tant, jo et pregunto, com ha aterrat aquesta pandèmia a Colòmbia i com està afectant? Bueno, aquí... Clar, per sort o per desgràcia, des d'aquí vèiem el que estava passant allà, no? Quan la cosa estava molt malament a Catalunya, a Espanya, a Itàlia, aquí encara no havien començat els casos. Però ens va servir com per veure que allò no era una tonteria, no? Que no era una tonteria que s'havia de prendre de manera seriosa. I, de fet, aquí vam començar el confinament quasi al mateix temps que vosaltres. Vam començar el confinament, si no recordo malament, el 15 o el 16 de març, que em sembla que era la mateixa setmana que vosaltres, perquè el govern colombià
quan veia el que passava ja va reaccionar abans i va dir, ojo, aquí hem de posar mesures perquè si no això acabarà amb nosaltres. I de fet hi havia poquets casos quan vam començar amb el confinament. Ara nosaltres estem en plena curva de pujada. O sigui, ara hi ha un total de... Sembla que hi ha uns 20.000 casos d'infectats, de persones infectades. Efectivament, sí, 21.000 casos. I com sí. Veus, el pic està arribant ara, eh? Ah, sí. Esteu pujant ara. I de fet, sí, sí. Una cosa que també hem destacat molt en els mitjans aquests dies és lo ràpid que ha pujat aquesta corba, sí. Perquè veiem... Si tu mires la gràfica, com l'he mirat aquest matí sí. Quan preparava l'entrevista, ha fet així, de forma molt, sí. Molt ràpida. Sí, sí, sí. De fet, l'altre dia llegia que l'epicentre ara del virus està aquí a Llatinoamèrica, no? No sé si tant a Colòmbia, però Perú, Brasil, tenen nivells de mortalitat molt elevats, no? Llavors, jo aquí tinc una miqueta... Jo sempre dic que aquí encara no arriba el pitjor. Aquí a Colòmbia encara no arriba el pitjor, perquè, com tu deies, la curva també fa així. De fet, avui llegia que ahir, per primer cop, van passar el número de morts en 1.000, no? Fins ara morien 20, 30, 50, ahir ja van morir 1.000 persones, no? I el problema de Colòmbia és que el sistema sanitari és molt precari, és molt precari. Llavors, si el virus ha colpejat tant a Catalunya, per exemple, amb aquest sistema sanitari tan bo que tenim, no vull pensar què pot passar aquí, no? amb una falta d'accés de molts col·lectius a una atenció sanitària de qualitat. No? Llavors, estem a l'expectativa, però ja et dic, la cosa està com pujant. Clar, deies que aquí a Colòmbia vau iniciar el confinament gairebé com nosaltres, per tant ja fa 3 mesos gairebé que esteu confinats. Aquí a Espanya, per exemple, deu saber no, que es va iniciar tot el tema dels ERTEs i hi ha moltíssima gent que encara no els ha cobrat. I tu deies abans a l'inici doncs, que aquí la gent a Colòmbia també viu molt al dia a dia. Per tant, sí. Jo et pregunto, després de 3 mesos que molta gent no pot anar a treballar, i si passa com aquí, després de 3 mesos en les quals la gent no té diners, no té ingressos a casa, com és ara, a hores d'ara, la situació social i econòmica? Entenc que també és una de les coses en les quals estàs treballant i ho pots explicar i veure de primera mà. Sí, pues realment com a organització no estem treballant directament en això perquè treballem més aviat en víctimes del conflicte armat. No? Llavors això quedaria com una miqueta per fora, però també li donem seguiment. Aquí el que va passar, sí, com t'he dit a l'inici, aquí moltíssima gent a Colòmbia viu de l'economia informal, viu de, no sé, de cuinar arepes al matí, la surt a vendre al carrer i el que guanya aquell dia és el que té per aquell dia, o surt a... no sé, a fer neteja, moltes feines informals. Hi ha molt poca gent que tingui un contracte, una seguretat. Llavors, el que va fer el govern colombià, que també crec que està bé, va ser quan va començar el confinament, va començar a donar ajudes d'alimentació als col·lectius més vulnerables. Com per dir, bueno, quedeu-vos a casa i us donem el menjar perquè no hagueu de sortir. Però, clar, això va ser un caos, perquè, clar, els primers dies no podien arribar a tothom, llavors si li donaven al veí i a mi no em donaven, jo em molestava, sortia a protestar, i sobretot les primeres setmanes hi va haver moltes protestes al carrer per això, no? Perquè la gent deia que per què li havien donat al veí a ell no, inclús algunes protestes una mica violentes. A mi quasi em feia més por això que el virus com a tal, no? Que comencessin a haver revoltes socials i la cosa es tornés violenta, però bueno... Sembla que ara s'ha calmat i jo crec que s'ha calmat perquè la gent s'ha relaxat molt. O sigui, jo quan surto a fer la compra el dia que em toca, jo continuo veient el senyor que ven els aguacates o el senyor que ven el plàtan o la senyora que... La gent, per supervivència, està sortint al carrer, no? Està sortint al carrer. Deies que treballes, que des de la teva organització treballeu sobretot en l'àmbit del conflicte armat, de la violència. Com sí. Està ara la situació? Perquè al final entenc que tampoc s'atura. Bueno, Colòmbia, el pic de la violència del conflicte armat van ser els 90 i els primers anys del 2000. Per sort, aquesta violència ja no és tan alarmant o no és tan forta com aquests anys, però encara no podem parlar que estem en una situació de pau, ni molt menys. Encara hi ha actors armats, hi ha guerrilles, hi ha bandes criminals que el que fan és perjudicar la població civil, no? La gent que no té culpa de res troba enmig d'aquest conflicte, no? Llavors, no podríem dir que estem en una situació de postconflicte, com s'ha dit moltes vegades, no? És obvi que no hi ha el mateix nivell de violència, però continua havent situacions molt, molt preocupants i molt doloroses per la gent, no? Llavors, pues, el que hem fet també és intentar posar sobre la taula que a Colòmbia no s'ha acabat el conflicte, perquè quan es van desmobilitzar les FARC, la guerrilla més antiga de Llatinoamèrica, crec, tothom parlava ja de pau i ni molt menys, ni molt menys. Clar, i ara sí que et demanaria que desenvolupessis una opinió sobre com s'està gestionant políticament doncs, una crisi sanitària, que si bé és cert, ho hem repetit nosaltres moltes vegades, que cap govern s'ho esperava i cap govern al final ha estat preparat al 100% per respondre-hi. Però sí que et preguntaria sobre la gestió un cop la crisi ha arribat a Colòmbia.
Bueno, com tu dius, no és fàcil, no és fàcil. Jo no vull caure també en la crítica. A vegades sento que tendim a criticar i no posem de la nostra part. No vull entrar en la crítica aquesta. Crec que el govern colombià ha fet coses bones, sobretot si ho compares amb el Bolsonaro a Brasil o inclús el propi Trump als Estats Units, no? La primera va ser com reaccionar bastant d'hora. O sigui, ja et dic, aquí hi havia poquets casos quan es va decidir ja fer el decret de confinament, tancar aeroports... En aquest sentit, bé, i també el tema aquest de les ajudes, no? Pal·liar una mica els impactes del confinament a través d'ajudes alimentàries. Llavors, en aquest sentit, jo crec que el govern ha fet el que ha pogut, però sento que a vegades hi ha molt poca responsabilitat per part de la gent. Sento que això, que critiquem molt, però també hi ha una part de responsabilitat individual i col·lectiva, no? Llavors, no pots criticar les gestions del govern i després estàs sortint de festa o estàs... Llavors, crec que hi ha una part important que hem de posar nosaltres com a persones, tant allà com aquí. El que jo veig ara a Colòmbia, que crec que repeteix en molts països, és que hi ha molta pressió per part de l'economia, no? Molta pressió al govern per part dels empresaris, de... Llavors, jo crec que s'està cedint una mica aquesta pressió, no? D'obrir certs comerços quan encara estem en pujada de la curva. Això és a mi el que em preocupa, no? Que aquesta pressió de les empreses, dels empresaris, dels comerciants, faci que s'obri el confinament quan encara hauria de ser una mica més rigorós. Llavors, pues, a línia general, jo crec que bé, sobretot comparant-ho amb els altres països, però sí sento que encara no es pot obrir el confinament i crec que està caient en aquesta pressió de l'economia per obrir-ho i sota el meu punt de vista no es pot fer. Mari, no m'agrada parlar de primer món ni de tercer món ni ficar etiquetes, però sí que és cert que històricament no, hi ha hagut una desigualtat també a l'hora de les vacunes i dels tractaments d'aquestes malalties que han afectat a diferents continents. Jo et pregunto, hi ha preocupació a Colòmbia en els sectors més, com bé deies tu, més vulnerables? Quan hi hagi aquest tractament, quan hi hagi aquesta vacuna, i tinguent en compte el que deies, que el sistema sanitari d'aquí no tothom hi té cabuda, hi ha preocupació en aquest sentit per quan surti la vacuna i quan surti, o el tractament per la Covid? Aquí a Colòmbia hi ha preocupació en general per l'accés a la sanitat. Com et deia, és una... L'estat colombià ha cedit la gestió de la sanitat a empreses privades. O sigui, podríem dir que és pública però privatitzada. Llavors, això sempre fa que sigui molt, molt, molt limitant per certes persones, per certs col·lectius. Llavors, no sé si la gent està tan preocupada per la vacuna com a tal, sinó està preocupada per posar-se malalta i no poder tenir accés a un hospital o a un tractament, començant perquè hi ha gent que viu a 7 hores del centre de salut més proper. O sigui, Colòmbia té una població molt dispersa. Hi ha selva, hi ha desert, hi ha muntanya... Hi ha gent que té 7 hores o 8 hores o 9 hores ni tan sols l'hospital, sinó el centre de salut més proper. Llavors jo crec que la gent no pensa tant en la vacuna, que és una cosa que els queda molt, molt lluny, sinó pensa més en el tractament més immediat, no? Hosti, si em poso malalt, trigo 9 hores, no?, en baixar al centre de salut, em moro pel camí, no? Llavors aquesta és la preocupació una mica de la gent aquí, no es parla tant de la vacuna realment. Després, per tornar altra vegada al tema de drets i llibertats, al tema de drets humans, preveus conseqüències en matèria de pèrdua de drets i llibertats arrel d'aquestes limitacions que hem anat patint durant aquests dies? Bueno, aquesta és una molt bona pregunta. Sí, s'ha parlat molt d'una pèrdua de drets, sobretot civils, de dret a, no sé, a caminar pel carrer. S'ha parlat molt d'això. I aquí entrem en l'equilibri aquest sempre de vetllar per la salut pública i on estan les llibertats individuals per sobre del bé comú, no? És una pregunta molt, una mica complexa. Jo no sento fins al moment que hi hagi que s'estigui coartant la llibertat en aquest sentit. O sigui, sí que hi ha certes limitacions, però jo entenc o vull pensar que és pel bé comú, no? Com dèiem, aquest virus no és una tonteria, no? Ha acabat amb la vida de molta gent. Llavors sí que crec que és necessari que es posin certes limitacions, certes. O sigui, de moment jo crec que anem bé. No? Hauríem de mirar si això continua així, si ja passem una mica el límit, no? Però de moment jo crec que sí que són necessaris certes limitacions i certs obstacles, no? Malgrat no ens agradi, però sí crec que són necessaris. Exacte, així. Si un cop passés aquesta etapa de la Covid, no? Ja entrarien organitzacions, podríem com la teva, però sí amb les quals has anat treballant o que segur que tens companys que hi treballen, doncs que serien els encarregats, no?, d'analitzar aquestes situacions i alarmar, accentuar si detectessin
alguna mancança en el que fa les drets i llibertats. Ara jo passaria la paraula al meu company, l'Artur, que segur que també té algun tema per comentar-te. Sí, Mari, jo et volia posar una mica en context perquè, per exemple, aquí a Espanya doncs, tenim dues franges horàries, una al matí i una a la tarda per sortir a fer esport. Quan hem de sortir al carrer, per exemple, per anar a comprar al súper, ho hem de fer amb el tapaboques posat, amb guants a l'hora de remenar els productes i tal. Quines són les mesures que des de Colòmbia se us exigeixen a vosaltres? Bueno, des de l'inici del confinament es van establir dies per sortir a comprar, òbviament, perquè hem de menjar. I aquí la manera com es fa és amb l'últim número de el que li diuen aquí la cèdula, que és el nostre carnet d'identitat. Llavors jo, per exemple, la meva acaba en 8, la meva cèdula d'estrangeria, jo surto els dimecres i els diumenges. La que té el 5 surt dilluns i dimarts, per exemple. Llavors aquesta és una mesura que ha estat des de l'inici del confinament, no? De sortir per números de cèdula, no? Perquè no ha sortit tothom a comprar. Òbviament has de sortir amb el tapaboques, amb la mascareta i amb guants, no? Això sempre. Hi ha botigues, hi ha supermercats que ho controlen més i altres que ho controlen menys. Per exemple, jo vaig sortir el diumenge i ja estàvem prenent amb aquella cosa, no? La temperatura, sí. La temperatura. Em sentiu? Sí. Estarem bé. Vale. Llavors, això va ser des de l'inici. A l'inici també no es podia sortir per res, però després jo crec que quan va passar un mes ja van establir franges per sortir a fer esport. Llavors, crec que és de les 4:30 a la matinada, a les 6:30, la gent pot sortir a fer esport, no? I s'han obert alguns sectors econòmics, no? Per exemple, els paletes estan treballant, si tu truques al senyor que t'arregli l'aire condicionat també pot venir. Llavors, sí que s'han obert certs sectors, però les grans supermercats, les grans botigues, els restaurants, tot això està tancat. Ara mateix estem en aquesta situació i els vols també. De moment no, els vols nacionals estan cancel·lats i els internacionals també, no? Com a mesura de protecció de l'espai colombià. Entenc que cal tenir en compte, no?, que nosaltres fa unes setmanes que hem començat la fase de desescalada i com bé dèiem a l'inici, Mari, vosaltres a Colòmbia tot just esteu arribant al pic de la malaltia. Per tant, suposo que també la situació s'allargarà. Sí, jo crec que s'allargarà. Jo crec que, no sé, va per llarg. No sé quan, però jo crec que va per llarg. Perquè és que encara no hem arribat a la part d'aquesta plana, no? Mm. Artur, no sé si tens alguna qüestió més. No, li dono la paraula a en Marc. Bueno, jo el que volia preguntar és, més que res, perquè la gent sàpiga, quants anys portes fora de Catalunya, de la teva terra, diguéssim, i la previsió que tens, que hem parlat amb molta gent, hem parlat amb gent que està a Singapur, gent que està a Mèxic, gent que està als Estats Units. Dic, com és això de viure tant de temps fora de Tossa, o en aquest cas de Catalunya també, i si ho trobes a faltar, evidentment? Bueno, jo porto ara seguits, faré 5 anys al juny. Però jo havia estat ja fora a Colòmbia també el 2008-2009 per 2 anys. Vaig tornar a Catalunya i ara porto 5 anys seguits. La veritat, jo m'he acostumat ja a estar fora de casa i m'he acostumat a viure a Colòmbia, no? Per sort o per desgràcia, perquè pues, és el que dèiem, l'àmbit que jo treballo és molt difícil trobar feina ben remunerada a Catalunya, perquè no hi ha una situació com està aquí, a Colòmbia. Hi ha molta feina per la gent que té el meu perfil, per desgràcia. Hi ha molta feina, però de moment jo crec que jo crec que encara estaré uns anys més aquí, perquè jo quan estava a Catalunya tenia un sou molt precari, no? I això quan tens 20, 25 anys encara, no? Però quan ja tens 40 i pico ja vols una mica d'estabilitat econòmica, no? Llavors jo ja m'he acostumat a estar aquí, jo m'estimo molt la Catalunya i Tossa i Barcelona i tot, i de fet vaig cada 6 mesos, intento estar allà al Nadal sempre i a l'estiu, al juliol. Es porta... Bé, doncs t'acostumes, l'ésser humà ens acostumem a tot. A l'inici sempre és complicat, no? Doncs trobes a faltar tot, des del menjar, les amigues, la família, tot, el clima, però ja una s'acostuma a tot, no? I ara ja molta gent em diu que soc més colombiana que catalana, jo no ho crec. No ho crec, ni ho vull ser, jo vull ser sempre catalana, no? I no sé fins quan estaré per aquí, crec que per allà també. Doncs, Mari, acabarem l'entrevista com l'hem començada, parlant de Tossa i de la teva gent aquí
al poble. Per tant, ara et deixo, ja per acabar, doncs, que si vols enviar algun missatge a la teva mare, algun familiar, alguna amiga, doncs ara tens l'oportunitat per fer-ho. Bueno, mama, ja por fin estoy aquí, entonces... Me ha costado, pero estoy, ¿no? A més, avui fa anys la meva germana, aprofito per felicitar-la. Això és el que sempre es fa als programes, no? Queda com... Oh, sí, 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 tant, tant. Isa, felicidades. I a les meves amigues de Tossa, clar, la Sònia, la Ioli, l'Anna, la Laura, la Eli, que també sempre, i l'Amparo, m'han animat molt a participar. I res, i agrair-vos també. Hi ha com una mica de cosa, perquè no m'agraden molt aquestes coses, però bueno, el més xulo, no?, que veieu que hi ha tossencs i tossencs que arriba al món i bueno, que la gent sàpiga què estem fent. Doncs, Mari Vera, moltíssimes gràcies per haver estat avui en aquest Tot Plegat des de casa. T'agraïm moltíssim doncs, que hagis acceptat aquesta entrevista amb l'equip del Tot Plegat. I vaja, dius que normalment vens pel juliol, doncs que esperem que el coronavirus t'ho permeti i que puguem tenir-te, doncs, encara que sigui un mes, doncs, per aquí, per Tossa, per Catalunya. Bueno, gràcies, moltes gràcies. Nois, després d'aquesta interessant conversa amb la Mari, una conversa, vaja, que també creia que la teníem força pendent, no? Conèixer, sobretot, com estava afectant el coronavirus a Colòmbia, però sobretot també en aquella gent més vulnerable, no? La Mari, com bé ens ha explicat, es dedica, és, perquè ens entenguem, és observadora internacional de conflictes armats, però clar, dintre d'aquest món doncs, també hi toca molt doncs, tot el tema de la vulnerabilitat, de la desigualtat, tant econòmica com social, per tant, crec que també era interessant doncs, conèixer i demà d'una tossenca com s'està visquent aquesta nova realitat amb el coronavirus. Nois, i ara ja sí que ens acomiadaríem, però abans, Marc Artur, us deixo fer allò que tant us agrada, dir el número de telèfon com si d'un anunci de la televisió es tractés. Doncs sí, Carles, el teu número de telèfon, el teu número de WhatsApp, on la gent pot enviar els vídeos que fa dies que no en rebem cap. Sisplau, audiència del Tot Plegat, tossencs, tossenques, envieu-nos vídeos en el 617 21 69 97 i repeteixo, 617 21 69 97. I ara, nois, també hem de recordar, i no ens cansarem de fer-ho, que ens podeu veure per molts canals. Ens podeu veure per Televisió de Tossa, ens podeu veure per Facebook, ens podeu veure per YouTube. I, a més, Marc, Artur, poden seguir l'actualitat del programa a l'Instagram. Per tant, Marc, un immens ventall de possibilitats. Doncs sí, ja ens anem actualitzant, anem fent F5, a mesura que va avançant també les noves tecnologies. Tot i que l'Artur no està gaire convençut, però bueno, ja, Carles, ja sabem que tu i jo en breus el convencem encara més. Doncs sí, com bé has dit, estem ja... L'Artur faria el programa amb senyals de fum. L'Artur faria amb la càmera aquella que revelaria després les imatges. No, ara parlant en sèrio, doncs sí, ens podeu veure tant a Facebook com al propi YouTube, però, a més, també podeu seguir tota la informació tant al Facebook també, com al propi Instagram del Tot Plegat. Artur, ara faré allò que ha fet la senyora Colom en el ple d'avui, per al·lusions. No, jo el que anava a dir és que m'he trobat durant aquests dies molta gent pel poble que us felicita perquè ho feu molt bé i molta gent que em deia, ostres, ja no feu programa? I sí que el fem, però el fem 3 vegades a la setmana, dilluns, dimecres i divendres. La gent estava acostumada de posar la tele i veure'ns cada dia a tota hora, ja sigui amb repetició o amb el programa del dia. I ara el fet de no sortir allò fins a la sopa potser ha fet que caiguem una mica en l'oblit. Però no, tossencs, tossenques, dilluns, dimecres i divendres. Estaven acostumats, com allò, de veure la Rahola cada dia, a veure'ls de Tot Plegat cada dia, i si bé és cert que hem hagut de fer aquest canvi de fer el programa 3 dies a la setmana, i com bé diu en Marc moltes vegades, desescalant també el programa Tot Plegat. I Artur, una altra pregunta que ens van fer l'altre dia, força curiosa, era sobre com cobràvem. Sí. I jo, bueno, no ho sé, quants zeros vols posar-li? Jo em posaria un, que és el que cobrem, no? Al final, i orgullosos, de fer aquesta feina de forma voluntària, però també va ser curiós, Artur, l'altre dia, quan anàvem a fer esport junts, que ens vam parar preguntant-nos sobre aquesta qüestió, eh?
Sí, sí, sí. Mira, la gent que qui no té feina, el gat pentina, i mira, vés a saber d'on es devien treure la informació o la informació errònia que cobrem per fer això. Tant de bo, vaja, tant de bo. En Marc està molt calladet, Artur. No sé si podeu, sí que té algun pobre... Marc, tu sí que suques? Sí, el pa a la salsa, com a molt. No soco res, ja pots comptar. Ja pots comptar. I luego també suca el pa a la salsa. Nois, ara és així que ens hem d'acomiadar. Per tant, Marc, Artur, si voleu començar el comiat d'avui, tot vostre. Doncs mira, jo primer vull acabar el programa donant i saludant a en Sergi Mainau, que l'altre dia m'ho envia un missatge dient que ens mirava i ens seguia. I el vaig dir, doncs mira, Sergi, et felicitaré, o no et felicitaré, sinó que et saludaré en directe al programa. I des d'aquí li envio, si ens veiessin les a la incorrecta, votarien dalt a baix. Li envio una salutació molt gran, que, bueno, res, que som amics des que érem ben petits i que ara no ens veiem tant pel tema de la universitat, però que, bueno, que per mi és un plaer i un honor que una persona com en Sergi ens miri i a sobre ens feliciti, perquè no us ho vaig fer arribar, m'ho vaig quedar per mi, per pujar una mica l'ego, però ens felicita tots tres, eh? De fet, crec, Marc, amb això que deies que sou amics des de petits, crec que en el vídeo que vam posar teu cantant, ell sortia. Ell sortia fent la cançó amb la família Mainau, que ell sembla que no, però, ostres, jo recordo l'època de batxillerat, que ens ho passàvem, perquè és super graciós i super divertit. Artur, remata-m'ho. Doncs jo li mando una salutació també a en Sergi. Uala, tio, que dolent! Que dolent! Artur, espera una cosa, que el que no hem dit és que la dupla tu i jo continuarà una temporada més al club, això no ho hem anunciat. Ostres, és veritat, el bloc informatiu, això hauria d'anar a dalt de tot, a la primera notícia hauria d'anar. Ni coronavirus ni res, tot això al principi havia d'anar. Sí. Ja que ho heu introduït, acabeu d'explicar bé, nois, perquè ara la gent es preguntarà on segueixen aquest parell un any més. Bueno, Carles, això potser ho hauries d'explicar tu, no? Que no es pensin que és a la televisió. Sí, en Marc i l'Artur seguint una temporada més d'entrenadors de la Unió Esportiva de Tossa, no? Educant i ensenyant valors, sobretot, però també futbol, als nens i nenes que juguin a futbol a la Unió Esportiva de Tossa. Ho hem fet bé, no? Carles, mulla't. Qui és el primer entrenador? Hem d'anar acabant. No, mulla't. És la pregunta que fem sempre de rigor. Qui és el primer entrenador dels dos? Qui és el titulat? No, qui és el primer entrenador? Sergi Moreno. Som-hi. Ara. Sergi Moreno, bueno, que també ajuda a l'Artur Robau i a la Marc Carrillo a les funcions d'entrenadors. Nois, Artur, no sé si has acabat amb els comiats o... No, jo encara he de fer allò del mando. Mando una salutació també a en Sergi, com he dit. Que dolent que és, Artur. No, i Carles, Marc, una nit més, un programa més. Tingueu seny, feu bondat i, sisplau, senyores i senyors, sentit comú. Doncs jo, com sempre, em sumo a les paraules d'en Marc, també a les de l'Artur. I avui no volia acomiadar el programa sense tenir un record especial i enviar una abraçada molt forta a dues famílies del poble que durant aquests dies, durant aquest cap de setmana, han perdut familiars. Estic parlant de la família del senyor Ramon Alsina, que ens va deixar ara fa un parell de dies. Per tant, des d'aquí, des del Toplat, també enviem una molt forta abraçada a la família d'en Ramon Alsina. I després, per altra banda, també volíem enviar una abraçada molt forta a la família d'en Miquel Àngel Almendros. En Miquel Àngel Almendros havia estat també un actiu en el futbol tossenc, també un actiu en la penya blaugrana, també un membre de la coral tossenca. Per tant, també en Miquel Àngel Almendros, una persona molt vinculada al seu poble, a Tossa de Mar, i avui, de fet, s'ha fet el seu tanatori i el seu enterrament. Per tant, des de l'equip del Tot Plegat també volíem enviar una forta abraçada a la seva dona, als seus fills i a tota aquella gent que se l'estimava. Dit això, un dia més, agrair-vos moltíssim a tots i totes els que ens seguiu cada dia des de casa. I res, desitjar-vos que acabeu de passar, que passeu una molt bona setmana, la que hem encetat avui, i agrair-vos la confiança. Bona nit i fins dimecres.